L'Ajuntament d'Alzira té ja delegat les competències per a començar el programa Edificant. Concretament en l'institut que es trobem actualment, que el tenim a Israel, que és l'Institut Regent Jaume, i també l'Institut José María Parra. Concretament, l'Institut Regent Jaume té ja en el pressupost municipal destinat ja 7 milions d'euros per a començar els tràmits de lo que significa la construcció d'un nou institut en aquesta parcel·la. Va ser un dels projectes pioners i sobretot uns projectes necessaris. És necessari reconstruir aquest institut que té més de 60 anys ja d'antiguitat. El Jaume ha sigut l'institut de referència de tots els ciutadans del nostre poble que avui en l'actualitat tenen més de 60 anys. Recuerdos, anècdotes d'aquest institut i molts professors que han eixit també d'aquest centre, al igual que el José María Parra. I com a regidor socialista em considero satisfet d'haver contribuït a que Alzira estigui adherit al programa Edificant, un programa de la Generalitat Valenciana, un programa del govern del Botànic que fa possible anar poble a poble millorant les instal·lacions educatives. Per tant, anem a confiar en que això més prompte que tard sigui una realitat. En total ha sigut més de 20 milions d'euros la inversió que el govern valencià ha destinat al poble d'Alzira. I, com dia, com a socialista, ens sent satisfet de pertenèixer a aquest govern progressista que ha fet possible admetre la delegació d'aquestes obres.